Digues no. Un no rotund. Un no sonor. Un no honest. Un no egoista. Un no quotidià. Fins i tot un no penedit. Dir no és el camí més curt. Dir no és regenerador. Dir no és un xut d'autoestima. Un no d'ara penso en mi. Un no de prou. De no segueixis per aquí. D'aquesta vegada no callo. De punt final. Fins i tot un no de potser. Dir no és positiu. Dir no s'aprèn i es practica. Llença't. Dóna't el gust. Un no a temps mai no fa mal. Digues no.